El nombre d'avortaments no ha augmentat, sinó que, segons dades del Ministeri, ha disminuït un 5%. No és cert que hi hagi una alta demanda social. Molts col·lectius hi estan en contra, fins i tot membres del PP. No és cert. La majoria d'avortaments es produeixen abans de la 8a setmana d'embaràs. No és cert que la majoria d'avortaments es produeixin en menors. La mitjana són dones majors de 25 anys.